De seguida comença l'endirecte d'avui dijous i en d'altres llocs passarem per Castellbisbal, on s'hi celebra just ara a les 7 la segona edició del concurs de menjar dònuts. Allà hi tenim l'equip d'en Xesco Tàpies en directe. Xesco, quants dònuts hi ha a punt? Doncs mira, aquí els tens, la munició està a punt. Són 4.000 dònuts en aquesta edició. Perquè 4.000, perquè l'edició de l'any passat en van ser 1.200, però es veu que enguany la gent de Castellbisbal ha anat practicant i sembla que ja han fet gros l'estómac per participar en aquest concurs. Veiem que aquí tothom està a punt de participar, perquè és un concurs obert a tothom. Escolta'm, jo et vull preguntar una cosa. Tu practiques cada tarda això de menjar dònuts o no? ¡No! I escolta'm, i com participaràs ara aquí? Mira, esa suerte. Sort, ja ho veuen. La gent està posant-se en els seus llocs perquè estan entrant els participants, que d'aquí uns moments els veurem menjar dònuts. Són 2 minuts que tenen i a veure qui és el participant que en menja més. Això us ho expliquem, d'aquí uns instants, aquí, en directe. En Xesco Tàpies, a aquesta hora falten 5 minuts per arribar a 7:15. És moment de tornar a Castellbisbal per veure com va el començament d'aquesta segona edició del concurs de menjar dònuts. 4.000 dònuts entre els centenars de participants que hi ha en les diverses categories. Allà hi ha en Xesco Tàpies. Xesco, ja ha començat això? Doncs mira, Jordi, estem a punt ja per donar la sortida. Som-hi, preparats? Llestos? Som-hi, toquem el timbre i endavant. Tenim aquí els participants, aquests 8 participants a la taula. N'hi ha de totes categories, recordem que és un concurs obert. I aquí veiem una mica els més ganàpies, que sembla que fan esforços per anar engollint aquests dònuts. Sí. Jo no sé si sent jurat, un pateix una certa angoixa perquè un no s'ennuegui i ho tregui tot, damunt teu, diguem. Sí, hi ha alguns que són petits i que pateixen molt. Sí? Sí, els petits sobretot. Sí. Si us sembla, parlarem amb un dels campions de l'edició anterior, que és el Francisco Javier. Francisco Javier, escolta'm una cosa, tu l'any passat vas quedar molt ben posat, molt ben classificat. Explica'm una mica la tècnica que es necessita per anar menjant dònuts amb un ritme constant durant 2 minuts. Pues yo me lo meto en la boca y voy bebiendo agua y ya está. Sí? Es mi clave. Però no t'ennuegues o què? No, engullo y ya está. Tu quants en vas menjar l'any passat? 5. 5. 5 em sembla que sigui poc, però en 2 minuts és una bona marca. No, i sí, tant, no? i tant. Sí, està bé. Anem a veure una mica els participants. Com ho portem, això? Anar encanyonant. Anar encanyonant, tirem avall. I el temps, quant temps portem ara? Ara portem 1 minut i 6 segons. 1 minut i 6 segons. I agafa el segon dònut. A la nena, diguem-ne, que va a poc a poc. Pren-t'ho amb calma, no fos cas que t'ennueguessis i tinguéssim un ensurt. Ja haurem berenat. Doncs ja veuen que la cosa està anant molt bé. De fet, en 2 anys, això, pel que tenim constàncies, que s'està convertint en un clàssic, perquè l'any passat aquí hi havia gent. Però és que enguany sembla que hi ha tot el poble de Castellbisbal i ja veuen que aquí la gent està esperant el seu torn de posar-se darrere la taula i, diguem-ne, fer front a aquests 2 minuts per anar empassant-se dònuts. Si els semblen, jo aniré fent boca i aniré menjant un. I si en cas, a la següent connexió els diem qui ha guanyat de tots aquests participants. Entesos, Xesco. Tornarem després d'aquesta segona edició del concurs de menjar dònuts. Per tant, al començament del programa a les 7 hem passat per Castellbisbal. Tornem precisament al pavelló municipal d'aquesta localitat per veure com van aquesta segona edició del concurs de menjar dònuts. Allà hi tenim l'equip d'en Xesco Tàpies per veure també si hi ha algun guanyador, si hi ha alguns mals de ventre. Xesco, com va això? Ara li preguntem. Escolta'm, com va el ventre? Tens mal de ventre o no? No. Quants has menjat, tu? 4. 4. Escolta'm una cosa, ara estàs acabant d'arrossegar aquest últim. Aquest últim comptabilitza o no per això? Sí, que comptabilitza. Lo que pasa que hasta que no acabi no li pararé el cronòmetre. O sigui, ara quan portes? Quin temps està portant ara? Ara, 3 minuts i mig. 3 minuts i mig. Pren-t'ho amb calma, noi. Nosaltres, si sembla, anirem a parlar amb uns que sí que van ser campions l'any passat, mentre entra la següent tanda. Són el Lluís i el Víctor. Lluís, escolta'm, tu ets gran menjador de dònuts a casa o no per això? No, molt no. De quan en quan sí, però molt no. Veig que l'any passat va quedar molt igualat. Van fer tots 3, vaja, el tercer classificat també va fer 5. O sigui, va anar una cosa per segons, diguem, no? Sí. Jo vaig fer 5.22 i ell 5.23 o 5.24, molt justet. Molt justet va anar. I escolta'm una cosa, tu ets devorador de dònuts o no? Una miqueta. M'ha agradat molt, sí. Aquest any heu participat, ja? No, encara no. Ho teniu una mica cru perquè em sembla que ja hi ha algú que ha fet 6 dònuts en 2 minuts. Anem a parlar amb algú, mentre veiem que comença la tanda. Parlarem amb algú del públic, que veig que s'observen una mica des de darrere d'aquesta tanca. Vostès què, han vingut a fer berenar els nets o han vingut a participar, vostès? Res de nets, eh? Res de nets. Res de nets, no res. Vostès han vingut a participar? Sí, si ens deixen, sí. Sí, encara no ho han fet.
No, encara no. Vostè ha participat ja o no? No, jo no. Anem les dues juntes. A les dues juntes. No tenen una mica d'angoixa des d'aquí, de veure com la gent es va tipant? Que va, és molt saludable això. Molt saludable? I tant que sí. Doncs si és tan saludable, vegin allà al final que hi ha aquell cuiner que quan acaben de fer la tanda, després dels 2 minuts d'endrapar dònuts i dònuts, tenim aquí aquest senyor que els dona xocolata. La cosa no està prou embolicada a l'estómac, cap per acabar-ho d'adobar un bon got de xocolata. Déu-n'hi-do. És la segona edició d'aquest concurs que es fa a Castellbisbal, cada any més popular, ja ho veuen, 4.000 dònuts que s'han de cruspir aquests participants en aquest curiós concurs de menjar dònuts. Poden menjar en 2 minuts. Tot seguit us en fareu una idea perquè divendres al vespre hi va haver un concurs de menjar dònuts i es va omplir de nens. Més de 1.300 dònuts esperen per ser menjats i gairebé 250 persones fan cua per devorar-ne tants com puguin. És el tercer concurs de menjar dònuts que s'ha fet a Castellbisbal, al Vallès Occidental. L'objectiu és menjar el màxim nombre de dònuts durant 2 minuts. Abans de començar, tot sembla molt fàcil. Quants creus que te'n menjaràs? Sí, 4 o 5. 4 o 5. Segur. Però a l'hora de la veritat, menjar dònuts és més difícil del que sembla. He menjat 3 dònuts, però això em passa de flipa, pues... Queda la boca pastosa i no pot. Et dona una mica vergonya perquè tothom t'està veient i mira, no sé, és molt difícil. Se't fica tota la boca i no pots mastegar. Per ajudar a tirar avall, els participants reben una ampolla d'aigua. Hi ha qui entre mossegada i mossegada fa algun glob, però també n'hi ha que prefereixen no perdre ni un segon. Jo bec aigua al final i ja està, així no perdo temps. Al concurs hi ha participat gent de totes les edats. La més petita, una nena de 2 anys, i la més gran, una dona de 70. Per concursar es fan 3 categories. En la primera hi participen els nens i nenes de fins a 10 anys. La segona categoria va de 10 a 14 anys i la tercera de 15 en amunt. Els 3 millors de cada categoria reben aquests trofeus. Tant aquest any com l'any passat, el millor ha aconseguit menjar 6 dònuts. Però tot i així, no tothom que es presenta al concurs ho fa per guanyar. L'Aleix, encara amb la boca plena, ens explica per què hi ha anat. Jo he anat a berenar, jo no he anat a frejar. 2, me n'he menjat. Jo amb un ja en tinc prou, però us prometo que aquest any entrenaré molt i l'any que ve ho faré molt millor. Major que va acabar ahir han desaparegut molts dònuts. Han anat a parar a l'estómac dels 263 participants d'un concurs. Entre tots s'han empassat 1.300 dònuts. La Iacma també s'hi va apuntar. L'any passat vaig fer una promesa. Jo amb un ja en tinc prou, però us prometo que aquest any entrenaré molt i l'any que ve ho faré molt millor. Doncs ha arribat el moment de la veritat. He millorat una mica, però res comparat amb les grans marques que s'han pogut veure al concurs. I això que ja m'havien donat alguns consells. No com mengis molt, perquè jo pensava que menjar-me molt seria més fàcil i vam fer de poquet en poquet. Mig dònut, un trac d'aigua. Aquest concurs de menjar dònuts es fa a Castellbisbal, al Vallès Occidental. L'organitzen els Amics del Forat del Dònuts des de fa 4 anys. Amb aquest temps, el concurs s'ha fet molt popular al poble. Hi participa gent de totes les edats, des d'avis fins a nens de 2 anys. Alguns comencen a observar tàctiques de ben petits. I n'hi ha que cada any repeteixen. El procediment del concurs és molt senzill. Es tracta de menjar el màxim nombre de dònuts en 2 minuts. El que ja no és tan senzill és menjar-te tants dònuts com et pensaves. És que se't posen tots, t'acumulen tots a la boca i llavors no pots menjar més. La Fàtima no ha faltat cap any. És una autèntica devoradora de dònuts. Se n'ha cruspit 5, tot i que ens ha confessat que menjar no li agrada gens. Avui venia de bàsquet, tenia molta gana, dic, vinga, va, a menjar dònuts. I mira, pues ha sigut, no sé, tinc un don que tinc de menjar tants dònuts. L'any passat no a l'altre, vaig quedar primera, l'any passat jo vaig quedar segona, vam menjar-me primer i aquest any... Aquest any ha quedat tercera de la seva edat i ha pogut participar en la gran final, on s'ha trobat amb els 3 primers de cada categoria. De tots ells, el millor ha estat aquest home, que ha superat el rècord. S'ha menjat 8 dònuts en la final i 7 en la fase classificatòria. Segur que no en tornarà a tastar cap fins l'any que ve.
Bisbal, aquesta població del Vallès Occidental. És el concurs anual de menjar dònuts. Poden veure aquesta taula d'aquí a la nostra dreta plena de dònuts perquè hi ha 1.300 dònuts en joc. I l'objectiu és veure qui en menja més en 2 minuts. Serà d'aquí uns instants, aquí, en directe. Dònuts com puguin. Són els estomes més petits de Castellbisbal i per això en porten 3, en porten un, però n'hi ha uns quants de ganàpies que se n'han pogut menjar 7. És el concurs anual de dònuts de Castellbisbal. Volen veure en la gran final, serà d'aquí uns instants. Aquí, en directe. 2 minuts i... Doncs aquí al Casal Cultural i Recreatiu de Castellbisbal continuen aquestes fases classificatòries d'aquest quart concurs de menjar dònuts. Ja poden veure que tots aquí aprofiten aquests 2 minuts de temps que tenen per anar engollint a cor que vols doncs, tots els dònuts. Tenim un clar favorit de moment, que és el Francisco, que dono fe que n'ha menjat 7. I per tant és un gran candidat a la gran final que veurem d'aquí uns instants. Com tu fas això? Quin és el secret? Menjar, estar en forma, no sé. Sí? I aquí com que n'hi cauen uns quants? Sí, sí. Y menjar y sin entretenerse y sin hablar. Molt bé, doncs volen veure el Francisco a la gran final. Serà d'aquí uns moments, aquí, en directe. Quart concurs de menjar dònuts de Castellbisbal és a punt de celebrar la seva gran final. Tenim tots els participants de les 3 categories, la infantil, la mitjana i la sènior. Volen presenciar amb nosaltres la gran final d'aquest quart concurs de menjar dònuts de Castellbisbal. Serà d'aquí uns segons, aquí, en directe. A Castellbisbal. Tenim molta gana, Xesco. Endavant. Doncs aquí, Maripau, està tot a punt. Aquí al Centre Cultural i Recreatiu de Castellbisbal és a punt de començar la gran final del quart concurs anual de menjar dònuts. Tenim els 12 participants de les 3 categories i ara mateix anem a donar el tret de sortida. 3, 2, 1, som-hi! Comencen a menjar dònuts. Tenen 2 minuts per menjar tants dònuts com puguin. És la gran final perquè una final així no s'havia vist mai. Enguany, cada vegada és més popular i cada vegada hi ha més participació. Per tant, tots aquests aspirants a guanyar el concurs, diguem-ne, han estat molt renyits, diguem-ne. S'han preparat durant bastant temps perquè aquest concurs el fem cada any i sí, hi ha un que inclús té un rècord que són 7 dònuts en 2 minuts. És el Francisco, que el tenim aquí concentrat menjant-se dònuts. Això és una idea que ja porta 4 anys que realitza però que va sortir una mica així en broma, una mica en conya, no? Aquesta idea va néixer en un bar, demanàvem tallat i dònuts, una colla de garassos, vam fer una aposta, una juguesca i ha degenerat amb aquest concurs. Ara que vosaltres sou uns pillos perquè vosaltres, la vostra associació es diu Amics del Forat del Dònut. Per tant, el dònut us interessa ben poc, el que us interessa és el forat, diguem, no? El forat ens interessa sempre, però el dònut és molt bo i ens interessa i més el mengem i cada dia entrenem més. Molt bé, Josep. Doncs ànims als participants. Anirem un moment al públic, que veig que aquí van cridant. A veure, escolta'm, a qui animeu vosaltres? Domingo, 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 Domingo. A veure, tu has participat o no? Sí. Sí? I quants has menjat? 4. 4 és una bona marca, però no és marca suficient com per arribar a la gran final. Ja poden veure que aquí doncs s'alcen números de 5 dònuts. Com està anant això? Molt bé, molt bé, molt bé. De moment portem 5, eh? Porteu 5 dònuts. 5 dònuts. Vosaltres aneu controlant el temps, ara portem justament 1 minut 40 segons. És una bona marca amb aquest temps o no? Molt bé, molt bona. Molt bona per sí, perquè normalment se sols menjar de 5, 6 com a molt, i de moment ja portem... Ara agafem el 6, ja hem agafat el 6. Tots aquests participants, jo no sé si van deixar de menjar des de Nadal, perquè, esclar, hem de pensar que tots aquests ja han fet la seva fase eliminatòria, ja porten molts d'ells. Acaba d'acabar? No, encara no. Sí, acaba d'acabar. Han passat aquests 2 minuts i ara els participants el que han de fer és acabar-se el dònut que tenen a les mans. Per tant, doncs, encara van sumant segons el cronòmetre personal de cada un. Aquí tenim un guanyador ja, 8. El Francisco ha guanyat. Ha guanyat el Francisco. Un fort aplaudiment. Ell se l'acaba. Castellbisbal ja té el guanyador del quart concurs de menjar dònuts. Aquí tenim. Pren-t'ho amb calma. Francisco. Espera't, dona't la volta, gira't. A poc a poc.
que això veu una miqueta d'aigua. Si no pot parlar, pobre. Com ha anat això? A veure, són 7 dònuts d'abans, més 8 dònuts d'ara, totes són 15 dònuts en una tarda que, Déu-n'hi-do. No pot ni parlar, el pobre. El premi, un trofeu com aquest, una mà amb un dònut i 2 entrades a PortAventura. És el guanyador, que no pot ni parlar el pobre perquè encara està païnt aquests 15 dònuts que s'ha menjat, que el donen com a guanyador d'aquest quart concurs de menjar dònuts. Doncs quan l'aigua i la massa del dònut es trobin a l'estómac començaran a inflar-se i faran el seu efecte. Sort que no ho veurem.